Aquesta foto la vaig veure el mes anterior. Passava per allà i era de nit. I, bueno, és un cartell. No, em sembla, de fet, ja feia temps que l'havia vist, aquest cartell. Però és aquella, una cosa d'aquelles que la veus i et fa gràcia quan la veus i te n'oblides. I llavors el mes anterior vaig passar per allà al davant, el mateix dia que em tocava fer la foto, sempre faig moltes fotos, busco més d'un tema per assegurar, per quedar-me content de la foto que poso. I bueno, el mes anterior vaig fer un intent, però no era de nit, no quedava massa bé i la vaig guardar pel mes següent. I vaig passar per allà, vaig col·locar la càmera a terra, entremig de les herbes, per donar-li una mica de... perquè tingués una mica de gràcia. I res, en aquell moment passaven aquelles tres noies que es van girar i ja tenia la foto solucionada. A mi aquesta foto m'agrada, no, visualment no és la que m'agrada més de totes, però m'encanta el que surt a la foto, un cartell d'aquestes característiques amb aquest to apocalíptic. És una cosa increïble trobar-t'ho en un món com el nostre, perquè sembla de l'edat mitjana. I llavors m'agrada molt retratar coses incòmodes, el que se'n diria fotoprotesta, però sense adjectius, perquè les fotos tenen la gràcia que parlen soles i no cal posar paraules, que tenen una càrrega massa de paraula.